El grau de Relacions Laborals i Ocupació ofereix una formació adequada als professionals que es vulguin dedicar a la gestió de recursos humans, a la intermediació laboral i a la gestió de conflictes jurídics de caràcter laboral. Vaig decidir estudiar el grau de Relacions Laborals i d'Ocupació perquè vaig veure que les matèries que s'estudiaven eren molt diverses. Tocàvem tant temes de dret, economia, com sociologia i psicologia. I això ens fa que en el futur tinguem un perfil professional polivalent. Aleshores, ens permeten decidir en quina especialitat ens volem dedicar en un futur. Que els docents puguin compaginar doncs, la seva vida professional amb l'ensenyament, a nosaltres ens dona un bagatge i una certa aplicabilitat a la vida real. És a dir, moltes vegades ells ens aporten i ens acompanyen casos pràctics, situacions reals, que a nosaltres ens dona l'oportunitat de poder-nos fer una idea de com pot ser el nostre futur professional o en quines situacions ens podem trobar un cop haguem finalitzat el grau. Les pràctiques són el millor, no? Poder contrastar el món teòric, no? Tot el que fem al grau, i després transportar-ho a la pràctica és molt interessant. A classes treballem sempre en continguts molt actualitzats, fet que podem fer aportacions a les empreses. En el meu cas, jo, per exemple, vaig fer pràctiques a una empresa que té molta intenció en venir a buscar gent universitària i gràcies a aquestes aportacions que t'anomenava ara he pogut tindre l'oportunitat, o m'han donat l'oportunitat, de poder quedar-me, no? De demanar fer un lloc de feina.